ara no, ara em Ara, sentiu. millor, Sí. Aixa, Tornem a ser-hi. un any ha passat. I sempre diem el mateix, Vull dir, no, per l'any que ve, vull dir, Ens ho preparem molt bé. molt millor, no sé què, i cada any... Arriba l'últim moment. Però al final, mira, les coses quan les fem ràpides, doncs acostumen a sortir bé. Surten molt bé, a més. Miràvem abans quants anys portàvem i aquest és em sembla que el quart any que presentem el Sant Jordi Immobiliari. És meravellós perquè, a més, és un dia superbonic, no? En què el que volem és potenciar, no? Els llibres, uns llibres que segur que ens ajudaran, no? A ser millors professionals, que ens inspiraran. Ja veureu que aprendrem moltes coses dels convidats que tenim i les convidades que tenim avui. I sobretot això, que és un dia molt bonic, no? Que parlem de l'amor a través dels llibres, de les roses, que passejarem per aquesta ciutat tan bonica que tenim. I doncs compartir això ja és important, no? A més, gràcies per ser aquí, Hem de donar gràcies a tota la gent. Gràcies a tothom que ha vingut aquí aquest matí i res, i també la gent que ens veurà en diferit, perquè estem enregistrant la sessió com cada any. Jo simplement recordar-vos que això neix com a un afegit, per dir-ho d'alguna manera, del que és el nostre aparador de literatura immobiliària, que és la nostra pàgina web, on anem posant o pujant tots els llibres que versen sobre literatura immobiliària com a novetats. Aleshores, cada any fem el Sant Jordi on intentem portar les novetats que parlin del nostre sector, del real estate, i que hagin publicat un llibre al llarg d'aquest any 2024, o com veurem ara, des de fa molt, molt, molt de temps, perquè sempre tenim un convidat que ens acompanya, que ara presentarem. Que és molt fidel als Sant Jordis d'aquí, de casa nostra. Ja forma part del que és el Sant Jordi immobiliari del col·lectiu API. Doncs sí, Aixa. Què, connectem amb... Sí, em sembla que donarem pas al primer convidat, que és el convidat que ve any rere any. Jo li demanaré a la Sílvia, sisplau, si pots connectar-nos, perquè el Nelo volia estar aquí, però al final ha hagut de quedar-se a Roma. Per tant, connectarem amb ell des d'aquí a Barcelona, amb Roma, que no sé com serà el Sant Jordi a Roma. Ara li preguntem si a Sant Jordi fan alguna cosa. A Roma tenen altres coses, avui tenim el Sant Pare, que fa mort, vull dir, vam tenir moltes altres coses que... Hauria d'aparèixer en pantalla el Nelo. Bueno, pels qui no el coneixeu, segur que el coneixeu, el Nelo. Nelo, buen día, ¿cómo estás? ¿Qué tal? Feliz San Jordi a todos y un saludo de Roma. Efectivamente, con todo lo que ha pasado, pasé las vacaciones de Semana Santa, de Pascua, y prácticamente con temas de vuelos y lo que está pasando con el Santo Padre, me he quedado, entre comillas, atrapado en Roma. O sea, así es, porque tenía que estar allí con vosotros. Estaba organizado con Sergi desde hace unos días, pero ha sido imposible y por lo que ha sido y así es. Por lo tanto, es un placer igualmente el poder estar con vosotros, también en este momento igualmente triste, aunque el Papa era una persona alegre. Por lo tanto, no quiere, digamos, momentos de esto, sino momentos de alegría y de vida, que es también este momento que estamos celebrando con todo lo que nos están escuchando en este momento, este tan hermoso día de San Jordi, ¿no? Un intercambio de amor con el conocimiento. Oye, Nelo, hablamos aquí con Asha. No sé si en Italia celebráis de alguna manera similar el San Jordi. Al final es el Día Internacional del Libro a nivel mundial, pero no sé si hay alguna celebración especial que hagáis ahí en Italia. Hay sí algo dedicado a la literatura. Hoy se celebra San Giorgio. Además, San Giorgio es con el escudo que también está en en el esquema del Barcelona, de la ciudad de Barcelona. Este mismo escudo está en Génova y si no recuerdo mal, también el San Giorgio, o sea, es una fiesta sentida, pero es única la que celebramos en Barcelona. Esto del intercambio, el amor con la literatura, o sea, este connubio, ¿no? Este matrimonio es realmente único. Por tanto, es una fiesta sentida en Barcelona. En Roma no, en Roma así no lo tienen. Sí que hay sitios
y momentos de intercambio de literatura. Pero esto del cambiar, del intercambiar una rosa con un libro es peculiar y es típico de la ciudad de Barcelona. Sergi, si et sembla, presentem el Nelo. Alguns, Sí, potser, i tant. per si algú no el coneix, el Nelo D'Angelo és mentor i coach especialitzat en el sector immobiliari i que ha treballat més de 3 dècades, no? Molt de temps, tota la vida, i sempre ens ve presentant llibres interessantíssims, no? Com aquell que ens va presentar de l'Àrbol de les Ventes, també ens va presentar el Maidaruma Immobiliari Agenda, no? Agenda, i avui quin ens pensa presentar? Nelo, perquè ja ens hem perdut, amb tants llibres tan xulos. Bueno, en la collana de los libros del árbol de las ventas, porque ya lo conté la otra vez cuando tuve el sueño que se realizó en libro, el primer libro, que es el árbol de las ventas, presentándolo al editor, le presenté un tomo de más de 500 y pico páginas. Y él me dijo, tanto amor por la literatura, no lo vas a encontrar. O sea que es difícil, es una lástima esto. Aunque últimamente las estadísticas dan que la gente va recuperando y a pesar de que es muy bueno escucharlo en audio, yo tengo también muchos de parte de mi libro que están en podcast, en audiolibros, pero afortunadamente ha aumentado, sobre todo en la gente joven, el sentido de leer en carta, en papel. Entonces él me dijo, Nello, 500 y pico páginas, olvídate. O sea, no, ya es difícil el tema del vender libros tan grande, tan pesado, tan además caro, no puede ser. Por lo tanto, tuvimos que recortar de alguna forma el libro y una parte del primer capítulo se ha desarrollado en el libro que presentamos hoy, que es la MP inmobiliaria, que es el primer capítulo del árbol de las ventas, que va más en temas, mm, más que de método, porque el libro es un tema de método, pero todo sale por la persona, por lo que somos nosotros. Y a pesar de que tenemos método, si no tenemos claro el primer paso, es estar bien con nosotros, la cosa sale difícil. Por lo tanto, todo el primer capítulo expresa el desarrollo de la persona, pero en una parte bastante mecánica. O sea, yo no soy psicólogo, me intereso, le he leído mucho, soy máster en practitioner de programación neurolingüística, pero no entro en tema psicológico cuanto mecánico, porque la actitud mental positiva, que el libro esto son 10 claves, este es un libro de ejercicios, cómo ir al gimnasio. También la mente es un músculo que hay que entrenarlo, que tenerlo bien entrenado y hay una serie de ejercicios antiguos, porque el libro ya se inspira a antecedentes, a gente que ya ha pensado esto, no viene nada de nuevo, o sea que todo viene hasta, si lo vamos rascando desde hace más de 2000 años. Nuestra mente necesita tener una actitud y un pensamiento libre para poder luego poder expresar bien lo que quiere hacer, en este caso nuestra profesión. Por tanto, el libro son 10 ejercicios prácticos con meditaciones, frases, pensamiento, escrito, ejercicios que hay que hacer para que podamos mantener o prepararnos, digamos, bien a nuestro trabajo que es tan duro, tan difícil, a veces tan estresante, y digamos, es como el césped en el cual podemos preparar bien luego para poder sembrar lo que queremos hacer. Por lo tanto, es digamos, una parte de desarrollo del capítulo uno que todavía, porque esto con Sergio ya lo hemos hablado, que del capítulo uno saldrán todavía un par de libros en el tiempo. Esto todavía lo tengo planeado, planificado en el tiempo programado y relativo a la programación neurolingüística. Por lo tanto, todo lo que yo había escrito y pensado ha sido trasladado en este libro, que es un libro sencillo, fácil, además un libro de hecho de ejercicios, práctico, muy práctico, algo muy concreto, y todos sabemos cuánto es importante
tener una actitud mental positiva, que además en estos últimos años, aunque, como he dicho, ha sido estudiado desde principio de siglo. Con esos dos, Eh, Nelo, escribes, imagino que para volver a estar aquí año tras año, ¿verdad? Ma tú lo sabes que a mí esto me encanta, y en que aunque no esté sentado allí, que esté en vídeo o donde están nuestros amigos, yo siempre estaré a vuestro lado porque donde hay un libro, ahí yo estoy. Estaba leyendo un artículo hace poco, interesante, muy interesante, que hablaba de libros, que no es solo el tema de leer libros. Por ejemplo, Umberto Eco tenía una colección de más de 30.000 libros, Mm. del cual la mayoría él no había leído. Por lo tanto, la literatura no es solamente tener cognición de lo que sabemos, sino tener en claro todavía lo que no hemos aprendido. Y Ujú. esto yo lo veo espectacular. O sea, regalar un libro o comprar libros o coleccionar libros, que es una enfermedad que muchos de nosotros tienen, es una cosa buena, porque te da esta idea de todo lo que todavía tenemos que aprender. Esto es. Por tanto, te digo, aún estés sentado ahí escuchando la presentación de una compañera o de un compañero, Sergi, y estaré ahí con vosotros. Muchas gracias. Nelo, normalmente dicen que los escritores se inspiran, ¿no? Escriben sobre sus propias vivencias, sobre sus propios aprendizajes. ¿Es así también para ti? Bueno, yo empecé a trabajar este año, voy a cumplir 40 años en el sector. El 3 de octubre será mi cumpleaños, 40 años que empecé. Por lo tanto, empecé realmente muy joven. Y todo esto yo, aunque venía de estudios, pero de otra forma, yo no había estudiado economía, venía de una cultura mucho más clásica. Por lo tanto, yo mucho o la totalidad de lo que es nuestra profesión, como digo siempre, he tenido primero que aprender a hacerlo. Entonces, yo Ujú. primero lo he hecho, luego lo he entendido. En una tercera fase he tenido la oportunidad de estudiarlo y ahora me divierto a explicarlo e escribirlo. Y por esto, todo lo que está escrito aquí dentro es, porque la actitud mental positiva, repito, es como un gimnasio mental. En el momento que lo dejas, se va. Por lo tanto, es un entrenamiento continuo. Empezar un trabajo, empezarlo de joven y aquí en la sala, y quien nos está escuchando seguramente ha vivido lo mismo. Además, yo cuento mi historia, en el libro no cuento todo, pero no fue nada fácil. Mis inicios no fueron nada fáciles, sea por la dificultad de la profesión, sea porque no estaba en la ciudad, que era mi ciudad, además también porque en problemas empecé con dificultad económica, porque por varios motivos. Yo siempre recuerdo la frase de un filósofo, Galimberti, ¿no? Él dice que ha sido un hombre afortunado porque era el último hijo de una familia pobre. Es decir, de la necesidad, o sea, de la dificultad y de la necesidad suelen nacer cosas grandes. O sea, eh, todos tenemos y hemos tenido y seguimos teniendo momentos difíciles. Importante es saber cómo superarlo. O sea, entrar en un agujero de crisis. El libro habla exactamente de esto, habla del momento de la crisis. La crisis es un momento de crecimiento. Por tanto, no podemos vivir sin pasar estos momentos difíciles de la vida, que involucran en un criterio en el cual lo que era bueno ayer no vale hoy, cualquier sea, como persona. Pensar que también como persona, y hoy ahora no, pero no dejamos de crecer la mente como órgano, digamos que es lo que sigue creciendo. Las células mentales, también el cuerpo se regenera cada 6 meses, pero la mente tiene una capacidad de desarrollo impresionante. Por lo tanto, la crisis es un momento que parte del crecimiento. O sea, no podemos pensar de pasar de un estado a otro
sobre todo un estado positivo. Esto también es otra cosa importante, perdonadme que pasa a otro tema. Cuánto es importante, uno de los pensamientos es pensar a la felicidad. O sea, es importante tener no solo pensamientos buenos hacia nosotros y a los demás, pero un ejercicio es pensar en algo feliz de tu vida, o sea, pensarlo con un filtro de felicidad, no solo felicidad tuya y para la gente que está alrededor tuyo. Por lo tanto, sí, son momentos muy difíciles, sobre todo cuando empezamos un proyecto nuevo, cuando yo ahora hago ejemplos a nivel profesionales, porque a nivel personales la vida es una escalera. Puede ser un matrimonio, una vida junta, un compañero, una compañera, un niño, tener un niño, un proyecto nuevo. O sea, todo es pasar y en una fase de crecimiento. En la vida, todo lo que no crece muere. En la naturaleza, todo lo que no crece muere. También nosotros estamos siempre en una fase evolutiva de crecimiento profesional y personal. Por lo tanto, la crisis es parte de esta. Entonces, sí, lo he tenido y sigo teniéndolo por momentos difíciles. ¿Por qué? Porque es parte de la vida, Sasha, es así. Nilo, hablando ahora que hablabas, ¿no?, de aprendizajes de la vida, ¿cuáles son los aprendizajes justamente que van a aprender, ¿no?, los lectores cuando tengan tu libro con estas, ¿no?, estas 10 experiencias claves importantes, ¿no? Como he dicho, no son consejos, son 10 ejercicios prácticos que yo he ido estudiando. Además, uno de los últimos, pero repito, no ha sido lo que todo el mundo conoce a Napoleon Hill. Napoleon Hill ha sido el primero, pero tampoco es verdad, porque ha habido un periodista que se llamaba Horizon, un americano, que hasta en el 1900 y algo, o James Allen. Hay un libro de James Allen del 1900 y poco más, donde son solamente, él hace un libro de pensamientos positivos. En este caso, el libro son 10 ejercicios prácticos, como, ¿sabes? Hay estiramiento a nivel de músculo, ¿no? El cuerpo, cuando vas al gimnasio. Estos son 10 ejercicios prácticos, el libro es muy práctico. O sea, nada de teoría, nada de frases bonitas, de esto, nada de nada. El libro es muy práctico, o sea, te dice, saca los pensamientos positivos de tu mente, es decir, medita, porque es importante también la meditación, saber meditar, aprender a meditar y dentro de estos momentos de meditación hacer pensamientos positivos. Por ejemplo, un ejercicio práctico es en los próximos 15 días, eh, antes de acostarte cada noche, hacer un resumen del día sacando solamente 3 cosas positivas, lo que sea de tu jornada, aunque sea que has llamado a una amiga, no importa, o sea, no tenemos, como digo, escalar cada día el Everest, para nada. Por lo tanto, el libro es un libro práctico, son 10 ejercicios que podrás hacer tranquilamente a lo largo de 15 días y luego coger uno de vez en cuando necesitas solamente hacer, digamos, un ejercicio práctico relativo a un determinado tema. Por lo tanto, es un libro muy práctico, nada de teoría. No son frases, no son el clásico libro donde se cuentan y se inspiran sentimientos de positividad. No, la actitud mental positiva es exactamente un sistema en el cual, enganchando una serie de pensamientos, sabemos que el pensamiento negativo lleva a pensamientos negativos y a otra serie de situaciones. Por lo tanto, es muy importante saber en el momento que entramos en el círculo vicioso cómo romperlo, haciendo una serie de preguntas, utilizando técnica práctica como la técnica de la respiración, la técnica de la postura y la técnica de la meditación, con las preguntas. Es muy importante el lenguaje interior, o sea, lo que decimos a nosotros mismos, porque luego se refleja con lo que hablamos con los demás. Por lo tanto, Sasha, es un libro muy práctico, práctico y concreto. Seguro, seguro que les irá muy bien y nos irá muy bien aprender esto. No sé. Fem la última pregunta, si vols, Asha. A ver si Nelo puede responder
rápido porque nos vamos a ir de tiempo. Y luego yo quiero hacerle una última pregunta que será así, muy rápida. Nelo, tú escribes distintos libros, ¿no? Hablas de tu experiencia como también, ¿no? En tus enseñanzas, esto en los distintos mercados inmobiliarios. ¿Esto vas adaptando estas metodologías y enseñanzas dependiendo del país, si es España o es Italia, Portugal o México? Bueno, en realidad, por experiencia, porque yo he trabajado, empecé trabajando en Italia, pero luego con la vida y la profesión, también la empresa que yo llevaba, eh, tuve la oportunidad de experimentarlo personalmente también en España, en Portugal, en parte de Europa, en México. Por lo tanto, realmente la metodología, además con los viajes que hacemos con CRS, con el Celebration, con la NAR, son años que viajamos también en Estados Unidos. Hemos tenido la oportunidad yo mismo de poder valorar que el método operativo es uno. El método operativo es único y en todo el mundo. Como digo siempre, no he tenido la oportunidad de trabajar en países africanos. Esto no, todavía no. He visto inmobiliaria en Marruecos, en Túnez, pero el tema de la oferta y de la demanda, el connubio, la relación, cómo trabajar con un cliente, la importancia de cultivar un contacto. El cliente no muere nunca y que no vendemos pisos, es decir, nuestro es un servicio inmobiliario. Esto es Sasha universal. El método Mm. operativo, además, en el árbol de las ventas, yo con la alegoría del árbol he querido expresar exactamente este concepto, es decir, un árbol da fruto y es un árbol que tú, si sabes cuidarlo, puedes plantarlo en cualquier tipo de terreno, o sea, que sea en España, que sea en Portugal, y esto lo he hecho yo porque hasta a llevar a cargo de consejero, yo siempre he tenido agencias inmobiliarias, o sea, yo siempre he estado, y hoy como consultor, inventor inmobiliario, yo todavía me veis a menudo en inmobiliarias, o sea, mi trabajo es en el día a día aplicando este método, Sasha, que es universal, porque el método operativo, además de las grandes inmobiliarias del mundo, desde las más antiguas, americana, porque Ujú. también en Europa tenemos unas cuantas de estas que ya tienen trayectorias, casualidad, conociéndola, la fuente, la base, la fórmula es la misma. El método operativo es idéntico y se aplica en cualquier situación a pesar de la tecnología. Es decir, la tecnología es un más, pero la base, el método no cambia. No cambia. Muy bien. Bueno, pues Nelo, nos vamos a ir despidiendo. Yo hoy os voy a hacer, o os quería hacer a todos la misma pregunta para despedir vuestra intervención, que es no solo este libro de MP que estás presentando hoy aquí, sino también toda tu obra, que además está entrelazada la una con la otra. ¿Dónde podemos comprarla? Como has dicho tú, la biblioteca, la librería que tenemos allí con vosotros, con los APIs, pues entonces pueden entrar, verla, o entrando en la página web mía de Nello D'Angelo, arriba a la derecha hay la tienda, el store, y allí podéis encontrar todos los libros, también en Amazon, en cualquier plataforma, y hace poco también en librerías, en la Casa del Libro, se pueden encontrar, y si no lo hay lo pueden pedir y le llegará. Por lo tanto, es muy fácil de encontrar y mucho de esto, este libro en concreto no. El otro también está en ebook. Además, Ujú. hay muchos podcasts dentro Nello D'Angelo y en Spotify. Tengo píldoras que también hablan de esto, pero el libro en concreto se pueden comprar en cualquier plataforma editorial, cualquiera, desde la Profit misma, o sea, la editora del árbol de las ventas, en la plataforma de Amazon, de la Casa del Libro o lo que sea, o en mi página web. Perfecto. Como siempre, Nelo, es un placer escucharte. Aprendemos siempre de ti y esperamos, ¿no? El Y próximo hasta el año que año. Ya viene. está. Hasta el año que viene, porque Seguro que volverá a estar tenemos con que otra nosotros. Navidad. Mira, Nelo, ¿sabes oye, un cuánto me placer. sabe mal en no estar ahí con vosotros? Pero igualmente es un día tan, ¿cómo se dice? Hermoso, cariñoso y potente que estoy contento de estar ahí con vosotros y de haber podido compartir estos minutos de esta, digamos, de este día tan bonito.
Perfecto. Pues Nelo, grazie mille, que lo pases bien por Roma. Y no te voy a decir hasta el año que viene, nos vamos a ver pronto, pero en el San Jordi sí que nos volvemos a ver. Un Seguramente abrazo sí. enorme. Un Gracias. abrazo. Chao. Chao, hasta luego. Molt bé, Aixa. Seguim? Sí, seguim, Doncs seguim. seguim Com us perquè dèiem abans, no? Que ara ja tenim- no serà a nivell online, sinó que ja tenim a les autores aquí amb nosaltres i ja tenim a les dues. Per tant, si et sembla, doncs passem a parlar amb la Noemí, et I sembla? tant, Doncs Noemí, convidat. si quieres subir. ¿Qué tal? ¿Cómo estás? Ben- Bueno, jo us he d'explicar que la Noemí la vaig conèixer al setembre a unes xerrades relacionades amb el sector immobiliari a AMSI, a Fuengirola, ens vam conèixer, i va sorgir no sé, de res, que estava esperant, en aquell moment estava esperant rebre el llibre, encara no l'havies ni tocat. I en aquell moment li va arribar. Aleshores vam estar parlant i li vaig dir, ostres, nosaltres tenim aquest projecte, et contactaré, molt aviat. El molt aviat per mi són 6 mesos, però al final vam aconseguir doncs, parlar amb ella. Hem inclòs també el seu llibre a l'aparador de literatura immobiliària. El podeu veure, també tenim una petita entrevista amb ella, però volíem doncs, que ja que és una novetat literària d'aquest any, doncs estigués amb nosaltres. Noemí, què tal? Molt bé, molt contenta d'estar aquí i recordo, m'has fet recordar ara quan has dit lo de Fuengirola, recordo perfectament, estava a l'hotel i li vaig dir a la persona que estava a recepció, li vaig dir que m'enviaven un paquet perquè l'editorial em va trucar i em va dir te l'enviem a casa. I no tenia, jo no havia vist el llibre, la primera edició, anem per la segona, que estic molt contenta, però era la primera edició i no l'havia tingut en les mans, no? I m'has fet recordar aquell moment que em van trucar de recepció i em van dir baixa que tens un paquet, no? I l'editorial me l'havia enviat allà perquè jo no estava a casa, estàvem en un congrés del sector immobiliari i la veritat és que va ser molt emocionant i moltíssimes gràcies a tu, Sergi, Aixa, que tinc la possibilitat avui de parlar amb tu i a l'Anna, que també ens vam conèixer una mica abans, però molt contenta, tot i que la meva relació amb el sector immobiliari, bueno, ara en parlarem. És molt llarga. Sí. Però jo no sóc una experta en el sector immobiliari. M'encanta l'interiorisme, això sí, Mira. I he fet algunes operacions bones a la meva vida, però bueno, amb el boom immobiliari. Però com que el teu llibre del que parla és d'una cosa molt important, no només pel sector, sinó a nivell transversal, doncs crec que valia la pena, pagava la pena que estiguessis aquí amb nosaltres. Et sembla, Aixa, que presentem una miqueta la Noemí? Presento la Noemí. La Noemí Boza és comunicadora, és empresària, especialista en connectar idees, persones i organitzacions. Amb més de 20 anys d'experiència és sòcia de Masquota, una empresa centrada en el lideratge, el benestar laboral i la diversitat. Té un compromís ferm amb l'impuls del talent femení i treballa amb empreses destacades de diversos sectors. A més, ha dirigit projectes i actua com a periodista, presentadora, formadora i conferenciant, participant activament en molts fòrums empresarials. El 2024, l'any passat, va publicar aquest llibre que avui presentem, que té un títol molt bonic. Per què en diuen lideratge quan volen dir comunicació? On ara mateix ens el presentarà i ens explicarà una cosa que ens agradarà molt, el lideratge bombo. Mira! Anem a posar-nos dolços. Sí. Com et vas inspirar per fer aquest llibre? Doncs mira, gràcies per la presentació, molt maca. Acabo de venir d'un acte que començava abans que aquest, a les 10 de Barcelona Activa, i ha sigut una emoció perquè jo vaig fer el primer pla de negoci en Barcelona Activa el 2001 i he tornat avui, jo ara no visc aquí, visc a Madrid des de fa ja anys, i he tornat a Barcelona Activa i he dit, ostres, 24 anys d'emprenedora, no? Perquè el llibre recull una mica tota l'experiència, és veritat que amb el meu sector de la comunicació, i la meva experiència i l'oportunitat que he tingut amb els últims anys d'entrevistar a molts líders amb un canal de lideratge, si us interessa el món de la gestió de persones, de lideratge, doncs tenim un canal que és canalceo.com, amb el que tinc l'oportunitat d'entrevistar a pensadors, a CEOs de grans companyies, a directius,
I tot aquest aprenentatge, més la meva experiència com a emprenedora, és el que recullo al llibre, que té un capítol que es diu Lideratge Bombón. De fet, jo tenia un títol que era Liderazgo Bombón, que m'agradava molt, però bueno, ja sabeu que jo estic molt contenta de que finalment l'editor em digués busca més opcions i deixem el Liderazgo Bombón per l'interior, que és deliciós com els bombons, i llavors vam posar un dia a la platja de Cubelles, que jo encara tinc casa a Cubelles, de repente vaig dir, ja tinc el títol, no? I llavors li vaig dir, bueno, dejo el liderazgo bombón dentro, però tinc aquest títol que és, pues, porque lo llaman liderazgo cuando quieren decir comunicación. El lideratge bombó, això surt d'una analogia que espero que us agradi. A quants de vosaltres us agrada la xocolata? A quants us agrada la xocolata? Mira, crec que hi ha molt poques mans que no. No sé si sabeu que la ciència ens diu que quan consumim xocolata el que passa en el nostre cervell és que s'eleven els nivells de serotonina. No? La serotonina és el regulador dels estats d'ànims, dels estats emocionals. I també, quan consumim xocolata, sobretot el negre, més del 70%, també s'eleva el nivell de dopamina. La dopamina és la molècula de la felicitat i del plaer, com tots sabeu. No? La veritat és que, tenint en compte que la serotonina regula els estats d'ànims, que la dopamina és la de la felicitat, doncs vaig pensar ràpidament que allò a què jo em dedicava i que ja portava 2 dècades en el món de la comunicació com a periodista, però també tenint una empresa, resulta que tenia els mateixos efectes positius i beneficiosos per al nostre organisme quan consumim xocolata. No? Perquè les persones, amb les empreses, podem canviar els estats d'ànims dels nostres equips. No? Amb una paraula tu canvies un estat d'ànim, no? Tu generes un benestar o generes... És molt diferent com parlem com a jefes i com a jefes a les persones, no? I a casa també, per suposat. O sigui, això aplica a la comunicació, impregna tota la vida, no? Tant a casa com a l'empresa. No? I d'aquí surt el lideratge bombó, que després té molta més analogia, perquè què és un bombó? Una peça de xocolata que per fora és superirresistible, no? Però quan tu et poses davant d'una caixa de xocolata i de bombons i has d'escollir, et repta una mica la cosa de, bueno, m'agradarà per dintre, no? I això crec que avui, en un món amb el que les xarxes socials, el postureo, no? L'aparença és prima, no? Sobretot, no? On ens estem venent tots, i les empreses també, no? S'estan venent pel talent, no? Per captar talent. El que ens passa és que estem molt fixats amb la cobertura, no? I a vegades l'interior no correspon, no és del tot consistent. No? Jo crec que el repte avui a les empreses, quan venem una empresa, quan volem captar talent, però després les persones venen i diuen «Ostres, no és el que jo pensava», no? Aquest és el gran repte, no? Ser consistent com un bombó que té aquesta irresistible cobertura, però que a l'interior és molt important. No? I després hi ha molta més analogia amb el bombó, perquè quan regalem bombons? Tu quan consumeixes bombons o quan regales bombons? Per un gest d'estimació, no? Heu vist que em surt la vena? Pregunto jo. Vinga, quan? No, per regalar, per celebrar, per l'estimació. Clar, normalment els bombons tenen un significat, la simbologia també de dir te quiero, no? T'aprecio, t'estimo, no? També d'agrair, no? Vas al sopar amb algú i a casa et conviden i portes una caixa de bombons, o per celebrar, per agrair, no? D'agraïment. I crec que a les empreses ens necessita molta relació afectiva, perquè ens hem passat molt de temps en el món de l'empresa pensant només en KPIs de negoci, no? Que està molt bé, que és molt interessant i que és la primera responsabilitat d'una companyia, i jo com a empresària ho he patit i ho sé, que és la primera responsabilitat, però també no podem obviar que nosaltres som totes les persones som sers emocionals que raonem. Per tant, l'emoció ha d'estar present en les nostres relacions. Llavors, jo parlo molt de comunicació afectiva, que és efectiva. No? La comunicació afectiva a les empreses, i agrair més, i reconèixer més, i quantitat de coses de la xocolata que tenen molt a veure amb aquesta passió, altra passió que tinc. A mi m'agrada molt la xocolata, però també tinc la passió que és la comunicació. Parlaves, no?, que fas aquestes entrevistes a grans comunicadors. Clar, la comunicació és una habilitat, no? I
els líders d'avui en dia, quines habilitats haurien de cultivar per ser autèntics, emotius també, que ens arribin, que siguin empàtics i afectius? El lideratge bombó té 5 habilitats, que jo explico amb el llibre i que són les actituds que jo he tingut que desenvolupar i de les que he tingut que aprendre com a emprenedora. Ara us diré quines són, però amb aquesta pregunta concreta de com a líders, les persones què han de fer per comunicar millor, per estar bé, liderar bé, però has de comunicar millor per ser per millorar amb aquesta habilitat malament denominada soft skill. Per mi és, lògicament, com ja heu imaginat, és la bombón skill, no és una soft skill. Mira, a mi moltes vegades treballo fent cursos i formacions per directius, formant a persones, a mànagers i a persones de plantilles de grans companyies i de petites també, per formar-se millor com a comunicadors. Això és oratòria, és, per dir-ho clar, trucos, consejos, recomendaciones, comunicació no verbal, tot el que us podeu imaginar per comunicar millor. Però m'he trobat al llarg de tots aquests anys que hi ha molta gent que fa aquests cursos i sap molt d'oratòria i aprèn i li han dit tècniques per comunicar, però no connecta. I en canvi hi ha gent que no fa tots aquests cursos, però té una capacitat increïble per connectar amb la gent. Llavors, jo crec que la gran habilitat... La comunicació és com un videojoc, que quan passes de pantalla és un nivell superior. I passar de pantalla és passar de la comunicació a la connexió. Llavors, jo us pregunto, vosaltres voleu comunicar millor o voleu connectar millor? Quan tu connectes amb un client, aquell client es convertirà en client. Aquella persona es convertirà en client. Una possibilitat de connexió. La connexió és poderosa i està per damunt de la comunicació. Parlant de la connexió, aquesta connexió emocional, que és molt important, com has dit abans, una paraula pot canviar tot. Has tingut alguna experiència, una vivència que dius, mira, amb això m'he basat i he escrit aquesta part en el meu llibre? Bueno, moltes. A veure, els grans líders de la història sempre han apel·lat a les emocions, els dolents i els bons líders. Llavors, m'han passat moltes coses, però portant-lo al terreny empresarial, el que més he viscut és com quan hi ha una relació amb les persones amb les que hi ha connexió emocional, tot i que no vull dir que tinguis que tenir amics, tots siguin amics, però ens han dit moltes coses molt dolentes en el món de l'empresa, com aquí no hemos venido a hacer amigos, com aquestes coses que són molt poc de comunicació afectiva. En canvi, a l'empresa, quan tens una connexió i una comunicació afectiva, el que passa és que aquella relació és més duradera. I a mi el que m'ha passat amb el món del treball és que amb persones del meu equip amb les que en algun moment he connectat, hi ha hagut una connexió emocional, més enllà de que estiguessin treballant amb la meva empresa, alguns des de fa més de 10 anys o més. Quan ha passat això, ha sigut més fàcil no retenir, que no m'agrada, ja sabem que no ens agrada de retenir el talent, però sí fer créixer aquella persona dintre de l'empresa. El que m'ha passat és tinc experiències claríssimes de que una comunicació amb connexió emocional, afectiva, és molt interessant per desenvolupar talent a l'empresa, per reduir la mobilitat, tot i que la mobilitat és boníssima amb les empreses. La mobilitat laboral és molt interessant, però és veritat que ho aplicaríem al món de la gestió del talent, la gestió de persones, des d'una comunicació efectiva. Jo et volia preguntar, Noemi, perquè a més ja ho sé, però parlem d'emocions, el teu llibre és molt més transversal, no va orientat exclusivament al sector immobiliari, però sí que és cert que hi ha un capítol que crec que és molt interessant i que parla de lideratge, parla de comunicació, però també parla de vendes. I crec que és una de les coses que nosaltres, a un sector que no és que sigui emocional, és lo siguiente, per dir-ho d'alguna manera, com és el sector immobiliari, crec que pot ser un capítol molt interessant.
Sí, no t'he dit les 5 actituds del lideratge bombón, però després anem amb les 5 actituds del lideratge bombó. Sí, jo sempre he tingut una mica això dels biaixos inconscients, no? Que coneixes una persona i ràpidament fas la teva composició. Pues jo he tingut un defectillo ahí que sempre digo, es que me fijo en 2 coses, no? Perquè són les 2 habilitats bombó. Una ja la sabeu, que és la comunicació, i l'altra és l'actitud comercial. L'actitud comercial de les persones és... Però l'actitud comercial és que no és per les persones que estan en un departament de vendes o estan venent pisos i cases. És que l'actitud comercial és per qualsevol de la nostra empresa. De fet, aquest capítol que diu Sergi es diu Aquí vendemos todos. Aquí vendemos todos és un capítol que li he dedicat a la venda perquè a mi quan vaig començar la meva trajectòria professional com a periodista vaig començar a ràdio, a Cadena COPE. I em va passar una cosa que l'explico al llibre, i és que vaig començar informatius, programes, no? I quan es va acabar el període, era molt joveneta, acabava de sortir de la facultat, doncs ja no hi havia puesto per mi a la redacció, no? I llavors em va trucar el director general, que per mi era la secretària del director general, i em va dir, vine al despatx, i jo ja estava nerviosa, dic, a veure què serà, no? I llavors el director general de Cadena COPE, que era el Jordi Jordà, em va oferir, a mi allò no em va semblar una oferta de treball, però em va oferir quedar-me al departament comercial venent publicitat, venent les falques publicitàries de ràdio, no? I per mi això va ser com una ofensa, no? Perquè jo venia del món dels continguts, jo volia continuar com a periodista i vaig dir que no. Jo crec que la vida em va dir, vale, pues ahora vas a vender. I llavors, clar, vaig decidir muntar una empresa i què fa algú quan munta una empresa? Pues vendre, no? Intentar vendre al màxim, no? I intentar fer créixer aquell negoci, no? Així que després m'he dedicat a la venda 2 dècades i encara continuo tenint molta relació amb client, faig apertura, faig tancament, faig totes les fases de la venda, no? És veritat que també tinc un equip que obre oportunitats i, per tant, no estic sola, no? Com al principi, però la venda és fonamental i Aquí vendemos todos és la clau. I traslladar això als equips no és tan fàcil, de que aquí vendemos todos. I més en el nostre món, que ara això ho sabran, el que sempre a redacció sembla que jo, contenidos, no quiere tener relación con venta, no? Si no, me contamino, no? Sempre hi ha hagut aquesta cosa en el nostre sector de la comunicació, de periodisme i comercial o publicitat per una altra banda, no? I he après molt. Llavors he recollit en aquest capítol tot el que a mi m'ha ensenyat la venda, que és molt, no? I que per mi és per mi és un multiplicador de l'empleabilitat. O sigui, comunicació i actitud comercial són multiplicadors de l'empleabilitat de les persones, la nostra i la dels nostres equips. Parlant una mica de l'actualitat, Noemi, tu que ets experta, en aquest entorn que vivim, no? De crisi, d'incertesa, com s'han d'adaptar, no? Els líders aquests que tenim, no? Aquesta comunicació del líder per mantenir una confiança i una motivació, perquè ens estan passant moltes coses i estem tots una mica així, com a veure què passarà, no? Sí. Nosaltres fa anys que dintre d'aquest canal que us deia abans de canalceo.com, que parlem de lideratge, fa anys que vam començar a parlar del lideratge humanista, no? Amb un gran expert català amb lideratge, que és en Xavier Marcet, no? I vam començar a parlar de lideratge humanista i hi havia molta gent que ens deia, esto del lideratge humanista, no? Què és, no? I és veritat que ara està per tot arreu, no? Ara tots, en el món del lideratge, en el món de com t'has de desenvolupar com a professional, doncs molts parlen d'aquests valors, no? De posar les persones en el centre de veritat, no de la cobertura del bombón, perquè això està molt bé, ho diem tots ara, no? Les frases aquestes de les persones en el centre i tal, però després s'ha de veure que sigui cert, no? Llavors, en aquest sentit, ara espero que no sigui una moda, ara estem girant cap a que no sigui el lideratge humanista una moda, però és veritat que hem de fer conviure aquell resultat econòmic òptim, no?, amb les empreses, amb un lideratge que valori a les persones, que sigui un lideratge de connexió, i llavors jo crec que els líders estan treballant més algunes actituds que abans es treballaven poc. Una d'elles, per exemple, dos d'elles, per exemple, són molt del lideratge bombón. El lideratge bombón són 5 actituds. De les 5 actituds, una és la valentia, l'altra és la flexibilitat, l'altra és la curiositat, l'altra és la curiositat mou el món, les preguntes mouen el món, encara que ens pensem que ens paguen per
de trobar respostes a les empreses, la flexibilitat i, ja l'he dit, la humilitat i la generositat. Llavors, dos d'aquestes 5, són la humilitat i la generositat, són molt dels líders que ara estan veient que el càrrec no ho és tot, que abans hem tingut èpoques en les que la jerarquia estava molt marcada, no? I ara ja els CEOs entenen que poden aprendre d'un becari, no? I la veritat és que la humilitat crec que és una d'elles, i la generositat, no? Perquè jo crec que la gran responsabilitat d'un líder, o a mi la definició que més m'agrada de lideratge, perquè hem sentit 1000 coses sobre lideratge, però a mi la definició que més m'agrada és la de que un líder és aquella persona que fa que les persones arribin a puestos on no arribarien soles, no? I aquesta és la generositat, no? De fer créixer les persones. I jo crec que ara ja la majoria de líders tenen claríssim que han de fer créixer el negoci i a les persones del seu voltant, no? Si no fas créixer persones, és que no estàs sent un bon líder. Està claríssim. Correcte. Això, si vols, fem l'última pregunta. Tindràs un proper llibre? Estàs pensant en una altra segona part? O... Que et veig, No, quan vaig acabar... És boníssima aquesta perquè no sé si algú a la sala és autor d'algun llibre ja i ja teniu llibres. La qüestió és que quan vaig acabar el llibre, això va ser, estic molt contenta perquè va a la segona edició, però va ser al novembre. O sigui que al novembre de l'any passat, del 24, es va publicar i jo ja tenia 2 idees al cap per fer el segon llibre. 2 idees i no sabia. I inclús em va trucar una persona i em va dir: escolta, ens agradaria que fer un llibre amb tu, no? I tal, i jo, ja tengo hasta propuestas de otros... O sigui, em va sobtar molt, però m'he donat compte d'una cosa molt ràpid, m'he donat compte que ostres, que li has de donar un recorregut a les coses. Jo sóc una impacient, de fet, començo aquest llibre parlant de la impaciència com a un valor que m'ha permès arribar on he arribat, amb una empresa, amb un llibre, no? que ja és molt. I parlo de la impaciència. Llavors, precisament això em va fer pensar i em va fer donar-me en compte que el llibre té el seu recorregut, que almenys un any el tinc que estirar i que aquest 2025 no vull començar a escriure el segon. Voldria començar el 26, llavors possiblement el 27 tindria llibre. Perquè és que si no, al final, per impacients, les persones impacients, al final, està bé, aconseguim coses per la pròpia impaciència de l'alma, no? De l'ànima, que dic jo, no és la impaciència d'exigir als altres, sinó aquella impaciència d'aconseguir coses que després a vegades no et permeten gaudir del tot, no? Llavors aquest llibre l'estiraré un any. L'estiraré com un xicle un any. Noemí, escolta, al final faig la pregunta que farem avui a tothom. On el comprem, si volem adquirir el teu llibre? Crec que totes les llibreries. Perfecte. Crec que totes, el que passa, i a Amazon també. El que passa és que és veritat que algunes llibreries tenen que demanar-ho, no? Perquè no tenen l'estoc suficient o així, no? Com llibreries més locals. I aquí a la FNAC també el tenen, a la Casa del Llibre, però a la FNAC he vist que el tenien. De fet, he estat signant aquí i signo també aquesta tarda. Si algú té ganes de passar per Passeig de Gràcia, encantadíssima de poder compartir una estoneta més. Estic a Passeig de Gràcia al tramo 8, no sé, tram 8, ja aniré a buscar-ho, i tram 8 de 6 a 7. I després ja torno a Madrid. Doncs ja veuràs, gaudiràs un dia meravellós, que el Sant Jordi sempre és un dia molt especial i sobretot pels autors, que veus a la gent que et ve a demanar signatures i és molt i molt emocionant. És molt especial, sí. Doncs escolta, ha estat un plaer, ja saps que a mi aquest tema m'encanta. Jo estic molt content que al final el que vam parlar al setembre s'hagi complert i ja que tu ens regales el teu llibre, doncs escolta, que menys que t'emportis una rosa. Gràcies. Algú farà una foto, no? I t'esperem, tenim els companys de comunicació també, t'esperem també amb aquest proper llibre que segur que escrius, el 2027. No tenim problema perquè estarà el Nelo també l'any que ve, però també vindràs tu el 27. Moltíssimes gràcies, Api, i espero que us hagi agradat.
Sois todos bombones. Ai! Moltes gràcies. Doncs bé, seguim. Aixa, tu saps com comprar o com vendre un habitatge? Doncs jo en sé molt poquet. Vaig aprenent cada dia una mica més, Però la convidada que tenim ara ens ho explicarà molt i molt bé. Convidem a la Mònica Ruiz, a venir aquí amb nosaltres. Arriba, Mónica. Un aplauso, por favor. Bueno, de la Noemí us explicava una anècdota també i ara jo crec que amb la Mònica també parlarem i crec d'una cosa molt curiosa que a mi em va cridar moltíssim l'atenció quan vam parlar amb ella i que ara explicarem, perquè ella porta tota la vida. És a dir, quan parlem de tota la vida és des que va néixer fins ara mateix lligada al sector immobiliari. I ara mateix ens honra amb un llibre on explica moltíssimes coses, perquè ja veureu que és un llibre on s'expliquen moltes coses, no només no va d'un tema concret, sinó que parla de temes jurídics, de temes de vendes, de temes de publicitat i màrqueting, etc, però que a més ella mateixa guarda una cosa que ara ens explicarà i que crec que és molt important. En tot cas, Aixa, si et sembla, presentem una miqueta... Presento la Mònica. És una professional, com deies, amb més de 30 anys d'experiència en el sector immobiliari, especialitzada en gestió comercial, formació i lideratge d'equips. El seu enfocament es basa sobretot en coses molt importants, l'empatia, la transparència, el respecte i els valors, que això els aplica tant en els clients com en els col·laboradors. Destaca molt la seva capacitat de negociació, de comunicació efectiva, com parlava abans la Noemí, i l'orientació sobretot als resultats. Ha sabut transmetre confiança venent, intangibles com serveis, marques i seguretat, i és apassionada per la formació, imparteix coneixements pràctics i estructurats per garantir processos immobiliaris d'alt impacte i de qualitat. I avui ens ve a presentar aquest llibre tan bonic, no? Jo sé vender o comprar una vivienda. I tu? Moltes gràcies. Quina va ser la teva principal motivació per escriure aquest llibre? Bueno, primer de tot, moltes gràcies per convidar-me, estic molt, molt contenta. I també li dono gràcies a Genís Cinca perquè ha vingut, ha fet un foradet, és escriptor, està fent, em sembla que són 5 o 6 presentacions del seu llibre i ha de marxar. No pot esperar més i em sap greu. I més que res agrair-t'ho. He vingut perquè és molt bo. Gràcies. Gràcies, Genís. Bueno, és periodista de TV3 i escriptor. El llibre, sí. No em sabis la pregunta, perquè és la pregunta final que faig jo, me l'estàs xafant, estàs fent spoiler. S'ha d'anar. Sí. No et preocupis, ja ho farem. Ja fareu. Ai, Genís, moltes gràcies per estar aquí. Quina il·lusió. Per això em sabia molt. Que vagi bé. Adéu. Això. Veus? Hi ha gent que ja aplica els coneixements que la Noemí ens explicava del tema venda. Fantàstic. Doncs, perdona. No, però cap problema. És tot un plaer tenir Genís aquí. Escolta, llavors, quina va ser la motivació per escriure aquest llibre? La motivació és que sempre m'ha agradat escriure, això la veritat que sempre. I abans, de més jove, llegia moltíssim, era una mica de tot i la veritat és que va ser deixar de treballar en una immobiliària molts anys i vaig pensar, he d'escriure tot allò que sé, tot allò que em pregunta tanta gent sobre el tema de com puc agafar una nota simple? Com puc, escolta, i què faig? Vaig a una immobiliària, li dono exclusiva, no li dono? Tantes preguntes de gent coneguda. O és igual, al forn de pa vaig a comprar i pum, pregunta. I dic, és que la gent li falta saber. I llavors jo vull explicar als compradors, propietaris, llogaters, moltes coses perquè sàpiguen vendre el seu pis o comprar o llogar. Però després em vaig donar una volta i vaig dir, no, aquí són potser les immobiliàries que a mi m'agradaria que ells sapiguessin com fer les coses una mica millor o una mica diferent, o el meu punt de vista, quin és, no? I ja estirant una mica més vaig pensar,
propietaris, compradors, tots els particulars, per què parlen malament de vegades, no?, de les immobiliàries? Per què hi ha aquesta mala fama? Doncs no, han de saber realment quina és la tasca de tela d'una immobiliària des del moment que veu una vivenda fins que el dia del notari s'acaba venent. No? I llavors hi ha tanta tasca, no? Per què cobren tant les immobiliàries? Que, ostres, se n'emporten 10.000 euros. I total, és que fiquen una foto a l'aparador i una visita m'han fet i me l'han venut, o és igual, 10 visites. 10.000 euros? Doncs, bueno, la motivació era aquesta. Volia explicar-ho. Serà fantàstic perquè trencaràs, no?, molts d'aquests mites que hi ha sempre, que dius, bueno, al final algú ho ha aterrat i ha dit la veritat, no? Sí. Escolta, quins són els errors més comuns que fa la gent, no?, els propietaris, quan ven una vivenda i, per exemple, una immobiliària, quan comença a exposar-ho i començar tot el procés de venda? Els propietaris fan moltes errades, sobretot si no en saben d'aquest tema, perquè jo sempre dic, i aquí ho dic, cadascú sap de la seva feina. O sigui, jo no en sé de fer sabates, ni d'ella, ni de teles, tampoc, no entenc, però el propietari tampoc ha de saber de tota la nostra feina. Llavors, errades són múltiples, són moltíssimes. Una d'elles, que és la primera pregunta que es fa, és quan val el meu pis. I com sabré si estic venent car o barat? Aquesta és una. Una altra seria, i què li faig? Li dono diferents immobiliàries alhora i que totes me'l publiquin 15 vegades el mateix anunci al mateix portal d'internet. O no, li dono l'exclusivitat a una sola immobiliària, o faig per particular i penjo un lletrero i no, però és que ja no ocupes, no, però és que, bueno, és que clar, el propietari l'és complicat per ell. Fins i tot, encara que sàpiga, també, i nosaltres, els professionals també, tenim errades múltiples, però bueno, és aquesta, sobretot, el tema de les errades dels propietaris. I com pot ajudar aquest llibre en els professionals que es dediquen al sector? Com és? Com pot ajudar en els professionals? Vale, el llibre em va passar una miqueta com al Nelo Angelo, que el llibre, en principi, acabava en 180 pàgines. Però després vaig començar a afegir capítols, perquè dic, ostres, que d'això també vull parlar, d'això també, dels documents, de tot una mica. Al final, als 250 pàgines, la lletra és una mica gran, o sigui que es fa molt ràpid i molt lent, vaig haver de parar. Perquè, clar, per poder parlar de tot és que podem estar, uns quants llibres com aquest. Llavors, són 100 capítols que parlen de diferents temes i dedicats tant per a les immobiliàries, com per als propietaris, com per als llogaters, o sigui, una mica per tothom. I, bueno, podria haver donat més de sí encara. Mònica, com deia abans, suposo que també com a escriptor el que fas és compartir les teves experiències i en aquest llibre moltes coses que apareixen són basades en la teva pròpia experiència, no? Sí. Com l'he escrit jo i també l'he maquetat jo, el tema de les lletres, en negrita, en cursiva, tot això ho he fet jo. I, per exemple, en cursiva era quan eren exemples meus, vivències meves, no? Però sobretot amb un toque d'humor, hi ha unes quantes coses amb toque d'humor, més que res per donar-li una mica més de vidilla al tema i perquè nosaltres, suposo que a la resta d'oficis també, però nosaltres tenim d'anècdotes. Jo és que era, cada dia que anava a casa dic, ostres, és que avui m'ha passat això, és que, bueno, a veure què passa demà. Perquè clar, jo cada vegada que entrava en una vivenda és que podia trobar de tot. O sigui, era, una aventura. I aquí poso vivències pròpies. Ens en vols compartir alguna, així curiosa? No sé. Alguna que sigui còmica, que t'hagi passat, que sigui graciosa o... Doncs mira, el casament dels Reis, de la Letícia i el Felipe, aquell dia era un dissabte i jo tenia un peritatge a Hospitalet de Llobregat i vaig entrar a la vivenda i tenien la tele posada. I clar, estaven reproduint tot el tema, que era el matí i era la notícia del dia. Total, que vaig començar el peritatge, però clar, a mi se m'anaven els ulls perquè era tan xulo, no? I jo em despistava. I
Bueno, el meu jefe era llavors Manolo Rivera, que està aquí, i ell no ho sap, potser s'enterarà avui del que havia passat, que vaig fer una mica el peritatge com vaig poder, de mirar les dades, no sé què, parlar amb ells, però com no podia centrar-me, al final vam acabar tota la família i jo sentats. Però és que recordo tan bé al sofà, però bueno, sentats al sofà que només em faltava posar els peus en l'amunt de la taula. Vam veure tot el casament. O sigui, jo no sé si vaig estar 2 o 3 hores. No? I bueno, aquest record se'm queda sempre, no? Perquè dius, mira, és que jo el casament el vaig poder veure en un peritatge. Mira que bé. El vas captar al final, el pis, o no? En exclusiva, Va ser Ah, una... ya está, ya está. El fin justifica los medios. El què? Sí, mira, Joaquín va ser un dels meus companys durant molts anys. Jo sabia que ell tenia un propietari que feia el vermut perquè li convidava i tal, i jo no volia ser amb ells. I va haver un propietari que també era dissabte i estaven fent paella. I olorava tan bé, que clar, s'ha de ser, jo crec, davant de tot, i aquí ho dic, molt natural. I si has de dir que veu l'hora, doncs que veu l'hora, no? I si has de dir fa una mica de pudor, així, doncs ho dius suaument, però també ho has de dir. I això ho dic aquí. O sigui, s'ha de ser totalment natural. Doncs feia tan bona olor que a mi em sonaven les tripes, no sé si era la una, no sé quina hora era, però al final, sí, em van dir si volia provar i menjar, però és que m'insistien tant, m'han insistit tant que dic, vale, Pues venga, doncs per què no? No? Per què no? i tant. No? I cada vegada que m'oferien de veure alguna cosa, doncs sí, i per què no? També ho dic aquí, no hem d'anar destirats, no som... Ui, la gent de la propietat immobiliària ve aquí a veure el pis i, cuidado, no. A cada cosa al seu moment. Correcte. I ho dic, no? Si estàs peritant o estàs anant a una vivenda de Beverly Hills, doncs vale que puguis anar amb un, no sé, Lamborghini o que no sé, però si estàs en una zona d'una barriada, d'una ciutat o en un poble, doncs una mica per igual. No has d'anar allò, no sé, perquè som, a la fi, som d'un ofici que estem venent el més maco que hi ha i el més important que hi ha per una família o per un propietari. Llavors aquí, hem d'empatitzar totalment i donar-li, que això dic la primera paraula de totes, confiança. Confiança. Sí. Escolta una cosa, ara que parlaves dels agents de la propietat immobiliària, jo parlava al principi de que portes tota una vida lligada a aquest sector, però a més, ostres, vull dir, és que ja et ve de darrere. Això, i parlàvem, parles al llibre una miqueta també de la teva mare. Que acaba de marxar. Ha marxat tard, va, llàstima, perquè l'haguéssim aplaudit, que a més ta mare doncs era o va ser una de les primeres... Explica-ho. Sí, és veritat. Era una de les primeres, va ser una de les primeres APIs aquí a Espanya, perquè es va sacar el títol a Madrid, i també va formar part de la junta d'aquí, al col·legi d'APIs. Jo era molt petitona, era molt joveneta, i venia aquí, venia al primer pis. Jo m'estava estones, no? I ensenyava pisos de molt petitona, perquè com ella em feia treballar també, no, perquè vivíem a més en un pis de l'Eixample típic molt llarg, que una banda era el despatx que tenia ella, a l'immobiliària, Finques Justícies d'ella, i per una altra banda el domicili. Per tant, jo després del col·le creuava la porta i m'estava allà i posava veu de dona gran, que no la tinc, a més, han passat els anys i no la tinc, i deia, Finques Justícia, dígame, no? Perquè agafava ella. Sí, posava així, molt forçada. Has parlat d'una paraula molt bonica, que és empatia, no? I amb la negociació sempre deu ser important. Quins són aquests aspectes que destacaries que són claus perquè una negociació sigui exitosa? Doncs ahir a la nit vaig veure l'entrevista del Sant Pare amb el Jordi Évole, que va ser una reproducció. Jo em sembla que no l'havia vist. I em vaig quedar parada perquè dic, està clar que era superintel·ligent, però va dir que la negociació era un tema de... Ai, no m'ha sortit la paraula. Persuasió.
I dic, ostres, mai ho havia, no sé, mai havia caigut que fos així, no? I és veritat, persuasió volia dir, segons ell, que jo t'explico i et vull donar a entendre unes coses i si tu cedeixes amb el que jo et demano, jo també intentaré, també he de cedir amb el que tu em demanes. Llavors és una mica d'un tira i afluixa, però no una pressió de ara negocio, jo vull això, vull que baixis de preu 20.000 euros perquè sí i perquè tal i per... No. Llavors m'agrada molt aquesta manera que ho va dir ell, jo estava mirant i dic, que maco, no? Doncs sí, és veritat. I hi ha aquest llibre no són tècniques de venda, no són tècniques de... però sí són consells o maneres de fer. Per exemple, el tema de negociar, me n'he adonat al cap de tants anys que als propietaris i als compradors els hi interessa moltíssim els temes personals i la vida personal de cadascú. És que és increïble. Dic, bueno, si total no llogaràs al pis, no se't quedaran a viure dintre del pis. Què més et dona que siguin 8 de família o que hi hagin 3 gats? Què més et dona? O que s'estiguin separant i per això compren o per això venen? Sí, però sí, en el moment de la negociació els hi agrada o se senten més segurs o amb més confiança quan els expliques, mira, tenim una parella que compra ara, que després demana una mica d'hipoteca, però resulta que ella està esperant un bebè i els seus pares li ajuden perquè li fiquen una mica més de diners. Això el propietari. El comprador, no demanis tanta rebaixa, perquè aquest propietari és l'únic patrimoni que té i que no t'estàs inventant res i sempre i quan et donin permís per dir-ho, no? Per explicar. I amb això he vist que és una de les... No puc explicar gaire més perquè si no me'l compraran. Però bueno, és una de les maneres que hi ha, no? I m'adono que és així. S'ha de ser el més natural possible. Mònica, estem en un moment, en una era de la digitalització, la tecnologia. Com afecta això també a la venda i a la compra d'una vivenda? Aquí també comento una mica del tema de la intel·ligència artificial, el ChatGPT, tot això. Dic, bueno, està genial. I a més que et dona molta informació i molt ràpida. Perfecte. Però sempre i quan tota aquesta informació ja ha estat mastegada o ja ha estat impresa en qualsevol lloc. Si no, no ho sap ChatGPT. Llavors, el tema és el següent. A nivell d'informació està genial, a nivell de tècniques de venda o del que sigui està genial. Això és el meu punt de vista, Però a nivell de sentiments, a nivell de... Tu estàs parlant amb un client, com admira, com seu, com si es posa així, com tu ara que se't veu molt interessat perquè just estàs en una posició bona. Que tinc una hèrnia discal també que em fa... Però realment és molt interessant, faltaria més. Hi ha moltes coses que un ChatGPT no t'explicarà. Intel·ligència artificial, doncs n'he fet cursos, porto, no sé, gairebé 2 anys fent cursos sense parar, em vaig tornar boixa, vaig deixar la immobiliària, vull això, vull aprendre, vull escriure, vull no sé què, i em vaig ficar amb el tema d'intel·ligència artificial. I he aconseguit fer uns anuncis molt macos de manera super diferent, a lo típic, i bueno, doncs per això sí que està genial, que ens pugui servir per fer-ho tot més maco, més diferent als altres. Aquí és on hem de destacar, perquè tenim una competència molt bèstia. Correcte. Mònica, quin missatge creus que t'agradaria que s'emportessin els lectors un cop han llegit el teu llibre? Que necessiten d'una immobiliària per vendre o per comprar, sobretot, també. I aquesta és la primera. I la segona, que les immobiliàries haurien, per mi, no sé, perquè n'he tractat amb moltes, sobretot en aquests 2 anys, a més he estat venent aquest llibre, he estat entrant a immobiliàries i venent-lo personalment. I m'he pogut adonar del tracte que rebia jo o amb altres clients o entre ells. I això és importantíssim de canviar, de fer-ho d'una altra manera. I aquest missatge ho poso aquí i és primordial. Tal com deia la Noemí, el tema de la comunicació no és comunicació, és connectar, això és l'important. I el tema del lideratge està molt bé, però si no hi ha un equip que estiguin superbé, és que queda tan malament anar a un forn de pa i que s'estiguin barallant les 2 empleades o el jefe donant-li la bronca. És que queda, jo no sé vosaltres,
però no dona confiança, no? Mhm. Llavors, això és el que m'agradaria, no? Que les immobiliàries poguessin fer uns canvis, que m'encantaria fer formació, això és el que més m'agradaria, a immobiliàries per una mica encausar tot aquest tema, no? De poder dir, ostres, i per què la secretària antigament, perquè han canviat molt les coses ara, antigament et portava el cafè, no? No era això, antigament, Doncs és que ara, gairebé som nosaltres que li hem de portar a la secretària el cafè, perquè té el tema de tota la feina que tenen. És primordial, és el primer contacte amb el client, és una confiança bàsica i comunicació amb la resta de companys. Hi ha d'haver un molt bon feeling. És primordial, doncs, el cafè i un croissant i el que... El que faci falta. Ai, Bueno, doncs Mònica, hem fet això. una pregunta a tots. Proper llibre per quan? Doncs no sé, perquè em vaig cansar, vaig quedar molt cansada, Molt bé. perquè no és una novel·la. Perquè una novel·la jo crec que, més o menys vas escrivint i tal. És que aquí hi ha 100 punts diferents, de temes diferents, i per mi encaixar-ho tot, i segurament hi ha algunes errades, però sí, ja sortirà. Bueno, tens el temps, no? Bueno, aleshores tornaràs a venir, Un altre Sant Jordi, no sabem si aquest any o el següent, però tornaràs a venir, no? Fem aquest pacte. Per la segona edició. És que porto... La primera edició ha sigut una edició doble, diguéssim, i com gairebé hi ha 2 edicions. Carai, molt bé. Bueno, doncs Felicitats. escolta, també un plaer tenir-te. Em sap molt de greu que hagi hagut de marxar Tamar perquè la volia conèixer, però li dones una abraçada ben gran. Al final, el seu ensenyament ha estat molt positiu perquè has escrit un llibre, un gran llibre, d'una lectura molt amena. He parlat amb ella i he fet agraïments al meu ex-jefe, amb uns altres que vaig tindre, a Marina, que també és una amiga meva que està aquí. S'ha dedicat tota la vida al tema de la immobiliària, també ha escrit un llibre, no del món de la immobiliària, però sí, Molt bé. li agraeixo a molta gent aquest llibre. Doncs escolta, Mònica, t'anava a preguntar la mateixa pregunta que li he fet al Nelo i a la Noemí, però al final tu els tens aquí, tens els llibres aquí. Si algú te'l vol comprar, no només se l'emportarà comprat, sinó que a més li dedicaràs. No, perquè jo tinc el meu, el tinc dedicat, que el tinc allà, i ja us puc dir que recomano que compreu aquest llibre. I a tu, agrair-te també que hagis estat aquí amb nosaltres i t'esperem a la propera. I, com no, Ai, moltes sisplau, gràcies. Que bé. ja que ens regala un llibre... Està en unes quantes llibreries, el llibre, però també em vaig dedicar, que vaig trigar unes setmanes en ser venedora d'Amazon. Que gairebé faig una carrera universitària. Déu-n'hi-do. Per poder ser venedora d'Amazon. M'ha passat dificilíssim, doncs ja està a l'Amazon. Moltíssimes gràcies. Moltes gràcies. Sí, i tant. Fa una foto, mira, la Sílvia ens fa una foto. Molt bé. Doncs, Aixa, escolta, arribem al final d'un altre any. Ja tenim un altre Sant Jordi fet, També és cert, i ho hem d'explicar que, vull dir, no és tan fàcil trobar novetats literàries, perquè, sí que hi ha gent que escriu sobre el sector immobiliari, però que ens costa, però que al final sempre ens acaba sortint bé. Sempre acabem tenint alguna novetat d'aquelles xules, Exacte. Doncs jo crec que hem après moltíssim avui escoltant els nostres convidats, escriptors i escriptores. Hem après lideratge, hem après com vendre, com comprar, hem après del Nelo, que té 40.000, aquells casos pràctics, que això també va molt bé, tenir coses pràctiques per poder posar en el nostre dia a dia. Doncs sí, doncs jo simplement acomiadar-vos fins l'any que ve. Recordeu que ara a la sortida us entregaran una rosa i un llibre obsequi del col·lectiu API, i que ens veiem. I a tu, Aixa, com no, com cada any, també, a Tragau la teva rosa.